Des del Consorci Sanitari Integral ens hem volgut sumar a la Marató de TV3, enguany dedicada a les malalties del cor. La nostra campanya Cuidem el teu cor ha estat present els dies 10 i 11 de desembre a l'Hospital 2 de Maig i l'Hospital de Sant Joan d'Espí Moisès Broggi. Usuaris i familiars han pogut assistir a xerrades divulgatives sobre les principals malalties del cor, com la insuficiència cardíaca, les arrítmies o la cardiopatia isquèmica, a càrrec de metges especialistes en cardiologia. A més, també els assistents han participat en tallers de reanimació cardiopulmonar bàsica, impartits des de seguretat del pacient. I han pogut conèixer l'edat real de les seves artèries, a través de l'equip d'infermeria que els ha avaluat una sèrie de constants per determinar el seu risc vascular. Les jornades Cuidem el teu cor han estat una iniciativa solidària amb la Marató de TV3 i anaven dirigides tant a usuaris i familiars com a professionals del Consorci Sanitari Integral.